Què és el feminisme? Per mi, és la idea radical de que les dones són persones, com molt bé deia Angela Davis. I també hi ha una altra frase, que si no recordo malament és de Simone de Beauvoir, que diu que és una manera de viure individualment i de lluitar col·lectivament. Sí, sí. És a dir, jo crec que és la voluntat d'igualtat de tots els sers vius que raonen sense cap tipus de discriminació per cap tipus de raó ni cap tipus de classe, perquè seria terrible, no? I també és veritat que portem 3 segles parlant de què era el feminisme. Segurament per nosaltres és més fàcil avui en dia, després de tots aquests anys de lluita, moltes vegades invisibilitzada, poder posicionar-nos, no? Però en el seu moment, per exemple, no? A la Revolució Industrial, Revolució Francesa, m'imagino a l'Olympe de Gauche, no? Sí. Quan reivindicava juntament amb els seus companys i companyes de lluita que volien els drets, i com se'ls deia que no, sí, que sí. Calia esperar, que no era el seu moment, no? I com ella, després de fer el llibre, no? La vindicció és de la Maria Wollstonecraft, justament va acabar la guillotina, no? Sí, sí, és que jo crec que el feminisme no cal retrotreure'ns en el temps fins a grecs o abans, però és cert que amb la Revolució Francesa i amb la Il·lustració comença un període on almenys es debat el dualisme lloc-os-ment, no? Que Sòfocles el va deixar això, cosment, que el cristianisme el va arribar fins i tot a regularitzar i que amb la Revolució Francesa d'alguna manera es planteja, Diderot amb l'enciclopèdia deia això cosiment i que era l'únic que calia trobar com es relacionaven, i Rousseau, que a mi em sembla que cal deixar clar que, malgrat ser la gran imatge que tenim d'ell, allò fantàstic, amb la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà, quan es van aprovar el 1789, va ser dels que després va excloure de forma expressa a la dona, no? I la va tornar a col·locar en l'àmbit d'únicament objecte, no? Sense cosificada totalment, no? Només servia allò per reproduir, per cuidar i no servia per pensar, no? I aquí hi ha el gran problema, és a dir, que s'aproven els drets de l'home i del ciutadà i el 50% de la gent es queda fora i no li donen el dret que sí que havien aconseguit pels altres, no? Tenint en compte que elles hi van participar-hi molt activament. I com tu deies, amb la Gugis, doncs això, l'arriben fins i tot a guillotinar, no? Després d'haver presentat la Declaració de la Dona i de la Ciutadana semblant a la de l'home, però que no va servir de res. És a dir, no els hi van donar la paraula, però en canvi els hi donaven la guillotina, no? És molt fort. I també després, no?, un dels grans moments va sorgir el sufragisme polític, no? Exacte. El dret a poder votar, no? Una cosa tan, tan simple que avui en dia em sembla que és evident que qualsevol persona hauria de tenir aquest dret, com va costar tants anys, no? I com, per exemple, en el cas d'Espanya, que sempre, en aquest cas, també és veritat, gràcies en aquell moment a la República, a una persona a qui devem molt i que segurament ha estat invisibilitzada moltes vegades en els llibres d'història, que és a Clara Campoamor. Bueno, i fins i tot si et col·loques en el segle XIX amb la Concepció Arenal, que en definitiva és la que inicia a Espanya tot el tema del feminisme, no? I que se la tapa. Però com se la tapa a tanta gent? És a dir, un dels problemes que tenim és que algú sap qui era Maria Zambrano o algú sap això, què va fer la Clara Campoamor o què va fer la Victoria Kent o què va passar... Qui era Simone de Beauvoir? És que no surtin els llibres de text. És que l'ocultació de la dona en general ha sigut molt, molt, molt bèstia, no? I clar, això no fa tants anys, perquè la Clara Campoamor
va aconseguir imposar el vot, però si tu mires el resultat de les votacions, és a dir, el seu partit no va votar a favor, és a dir, es va quedar ella votant, votant la llei, que a més es va aprovar amb una diferència petitíssima, i el seu propi partit no hi va votar, no? I la llàstima és que això durés tan poc i després ja ni homes ni dones, ningú va poder votar més. Però sí, sí, hi ha una ocultació molt gran de tot el que ha passat i de com han anat avançant, no? Les dones és com una necessitat permanent de genealogia, no? De veure on comencen les coses quan resulta que se n'han fet tants i ha costat moltíssim d'aconseguir. Em sembla que constantment hem de refer una cosa que ha costat tant i que ha costat vides a moltes dones, no? I que malauradament es pot perdre a més en un moment. Vull dir que a vegades ignorem que coses que han costat molts anys d'aconseguir-se en 5 minuts se'n poden anar en orris, no? Jo vinc d'una escola mixta, no? M'he educat i m'he criat amb nois i noies en una mateixa aula. He estudiat ciències polítiques i per mi una de les coses que m'ha seguit faltant són referents femenins. Clar. Referents a qui agafar energia o agafar el que han fet, no? Per seguir avançant, no? I una de les coses que sí que en el seu moment me'n vaig adonar és que la responsabilitat també requeia sobre mi, no? Vull dir que si em volia formar en feminisme el que havia de fer era agafar els llibres i llegir històrics i llegir llibres moderns, no? Un dels grans llibres, per exemple, és el de Núria Varela, una de les catedràtiques que crec que també és renom a nivell d'espanyol, i en el qual t'agrupdina totes aquestes tres onades. No necessites llegir-te cada clàssic per posicionar-te com a feminista, no? I crec que és important no només criticar el sistema educatiu, sinó que també posar focus en el que es pot fer per intentar avançar, no? Sobretot avançar en igualtat, perquè crec que avui en dia és molt evident que les desigualtats hi són i que s'estan aguditzant, no? com bé dèiem. Home, és un moment delicat. Jo no culparia mai a la dona de... que a vegades sentim, no? Allò és que educa malament els fills. És que a mi em sembla que és un error culpabilitzar o fins i tot culpabilitzar-nos nosaltres. Però a mi em sembla que és important, si es té la possibilitat, de fer exercicis de pedagogia, no? És a dir, perquè en ocasions el que sí passa és que s'utilitza vocabulari que potser no és habitual, no és del més corrent, i porta confusió o a considerar que aquestes feministes que... no? I a mi em sembla que, què sé jo, que explicar la diferència entre sexe i gènere és important, que la gent sàpiga de què estem parlant quan diem que la base del gènere és una cultura que és diferent arreu del món i que, per tant, ens permet veure diferències, què sé jo, amb el feminisme romaní o amb el feminisme... no? I que a mi em sembla que, no sé, que val la pena, no?, explicar-ho, em sembla. De fet, és això, hi ha una diversitat perquè justament depèn de la socialització que n'haguem tingut, no? La socialització de gènere és molt diferent arreu del territori, no? No només arreu dels països, sinó també en funció de la classe social amb la qual estiguis, que crec que avui en dia se'ns oblida que seguim formant part de diferents classes, que hi ha aquesta interseccionalitat, no? Que el fet de que procedeixis d'un origen o tinguis un nivell educatiu diferent, això et marca, no? Són línies d'opressió. I quan més línies tinguis d'opressió, per exemple, formar part d'algun col·lectiu amb risc d'exclusió social o amb col·lectius al mateix LGTBI, no? Parteixes d'unes oportunitats menors i amb un eix també d'opressió més fort. Tens raó en que hauríem de facilitar el llenguatge, però també és veritat que a vegades volem simplificar molt aquest món, que cada vegada és més complex. No? I per què és complexa? Perquè estem perdent les pors
explicar que som diferents, no? I que cada persona, justament, les etiquetes serveixen per visibilitzar problemes, problemes, no tenen per què ser problemes, eh? Que d'altra banda, si seguíssim amb aquesta visió patriarcal o des de l'home blanc heterosexual, doncs ens perdríem, no? No, no, està clar. Però jo ho deia en el sentit de que a vegades confonem sexe, gènere i tot plegat i no ho situem, no? I per tant, si jo no parteixo de que hi ha una diferència i que en el sexe el que hi col·loquem és allò mascle, femella i no binari, i que quan parlem de gènere estem parlant bàsicament d'una cosa que no és biològica, sinó que culturalment ho tenim tan interioritzat, el rol que han de jugar uns i els altres, dificulta fins i tot veure que hi ha més diferències que aquests rols que s'han atribuït habitualment, no? Què passa, això? Confonem homosexuals amb altres coses, no? I era en aquest sentit que ho deia, no? És allò de naixem d'una determinada manera i, per tant, en aquest moment ja s'admet que hi ha mascle, femella i no binari, no? Però el problema arriba, normalment, quan parlem ja de gènere, no? Que és a on ens topem amb, no? Amb la identitat, no? Amb la identitat, no? És que abans el món es dividia en homes-dones, no? En funció de si naixessis amb penis o naixessis amb vagina, no? Llavors, amb el temps s'ha vist, no? Que són, en realitat són tres, que segurament d'aquí un temps parlarem de més, eh? Un és el sexe, que pot ser home, dona o intersexual, que vol dir que segurament té òrgans mixtes, o en proporció. Parlem d'identitat, quan parlem de et pots sentir home, et pots sentir dona, et pots sentir no binari, et pots sentir andrògin i també hi ha el que seria després la teoria queer, no? I a nivell d'orientació sexual, doncs aquí obrim un mental que cada vegada és més gran, no és només fins ara era homosexual, heterosexual o bisexual, i ara també podem parlar de pansexual, demisexual, que en el fons el que et ve a dir és que a vegades no és tant el gènere, sinó que t'enamores de la persona o no tens per què tenir una relació, una única relació afectivo-sexual, no? Sinó que hem de defugir una mica, no? A part del concepte home-dona, sinó de la tradició també del matrimoni, no? D'aquesta idea de que una persona ha d'estar amb una altra persona, no? Que el que abans era un home amb una dona, ara directament diem parella, possible parella o parelles, no? Vull dir que aquí també obrim tot un mental que entenc perfectament que per algú li costi, però és simplement també a vegades la voluntat que té l'altra persona d'escoltar, no? Sí, d'escoltar i de les vivències, no? Perquè si realment observes la realitat passa per tants llocs i la gràcia està en ser capaços de respectar tot això que passa, que és les diferències i les identitats que et pots topar, no? Que són múltiples i que no estan definides. Però que igual això ens allunya una mica del feminisme i del tema del que persegueix, no? Que és en definitiva el reconeixement, quina sigui la teva condició personal, el reconeixement d'uns drets que han estat absolutament no amagats, és que han estat negats i que no s'han admès fins relativament fa poc, no? I que cal estar treballant enormement per no fer passos enrere, perquè és molt fàcil, no? Si analitzem només el que ha passat a causa de la Covid i com ho hem viscut, ens n'adonem que hi ha un dualisme molt gran, no? Que, per una banda, hem observat que a nivell d'investigació i científicament s'ha avançat molt, que ens ha permès suportar això, és allò de la investigació de les vacunes, el poder treballar digitalment. Bueno, entretant, allò se n'ha anat algú a la lluna, allò molt
bueno, allò, molts avanços, però alhora hi ha un altre vessant que és molt important, que és el que ens ha fet observar tots plegats allò, una vulnerabilitat increïble a nivell personal, a nivell biològic, a nivell econòmic, a nivell social, a nivell emocional, no? I que ens torna a portar a un espai dual, no? És a dir, qui està en l'espai, diríem, del cel, dels que, de la investigació, i qui està en l'espai més de cura, no? De biològic i social. I sense que això funcioni, ni economia, ni emocions, ni res de tot això, no? I per tant, en aquest aspecte, veient les estadístiques, és a dir, hi ha un retrocés important del paper que juga la dona per condicionants de gènere, no? Per condicionants culturals. No sé com... De fet, una de les coses que ha posat sobre la taula amb la pandèmia és justament que quan hi ha l'obligació de quedar-se a casa, el percentatge de cures segueix sent la dona, no? Vull dir, les hores dedicades a tasques domèstiques segueix sent elevadíssim. Molt elevat. I les dues persones justament s'han vist obligades, en el millor dels casos, a fer teletreball. També és veritat que a primera línia de foc de la pandèmia hi havia el perfil, el col·lectiu sanitari, on un 70% són dones. No, i a vegades parlem, no, de les infermeres i els metges, però és que el rol d'infermera està molt associat a la dona, però en canvi, seguim parlant de metges, com segurament el 60% seran dones. No? I aquest fet, jo crec que, no, per mi, l'estadística és important per veure si realment hi ha diferències o no i on s'enmarquen. I a part d'això, no, els col·lectius que han sigut precaris, les dones, el personal de supermercats, el personal de residències, precaritzat, sense eines, on a més hi ha hagut un paper infrautilitzat per part de l'administració pública, no? I on hem vist, no, que si no hagués estat per aquest paper de la dona, malgrat estar precaritzada, no ens haguéssim sortit, no? No, està clar, si l'atenció a nivell mundial es parla, em sembla, d'un 80% pràcticament de dones des de la perspectiva de dedicació retribuïda, eh? Allò, hospitals i centres, però a nivell de casa el paper de la dona ha tornat a ser allò, ha fet de guarderia, ha tingut d'adaptar la casa a sala de jocs, ha tingut d'adaptar la casa a centre de treball, ha tingut d'adaptar la casa. És veritat que hi ha excepcions, eh? Però les excepcions no serveixen per explicar el que realment passa, no? I a partir d'aquí, i a més, la pròpia pandèmia ha fet observar que és absolutament necessari per emocionalment això, la cura aquesta, no? De que hi hagi algú que es preocupa pels petits i pels grans, no? I que això torna a caure també amb la dona, no? I per tant la dona s'ha tingut de replantejar aspectes importants respecte al seu treball, no? Que segur que en aquests moments ja s'està notant, no? A part de que això, és a dir, entretant, el que ningú, vaja, jo no conec, que s'hagi replantejat allò que les retribucions de personal sanitari, mestres, cuidadors, etc., estan mal pagats, no? I que cal retribuir perquè és un element essencial en aquest món, no? I, bueno, des de pràcticament dels anys 60, sempre diem el mateix, no? Les dones han sortit de casa per incorporar-se al mercat laboral perquè realment has necessitat una independència econòmica per poder exercir els teus drets, sí, sí, i els teus deures, però l'home no ha entrat a casa. Les xifres segueixen sent rellevants, no? 97% de dones, de casos d'excedència
per temes de maternitat, no? I això amb la pandèmia s'ha accentuat, no? Sí. Persones en situació, segurament, on el contracte laboral no recollia totes les hores que feien, on hi havia tota la part també de cures, que moltes vegades no estan, de cures o de neteges, que no estan 100% legalitzades, i que el fet de que haguessin de quedar-se a casa feia que no tinguessin disponibilitat econòmica, no? I que tinguessin aquesta dependència respecte a la seva parella, en termes generals, no? I com això, aquesta vulnerabilitat econòmica fa que sigui molt difícil després trencar una relació de parella, perquè els recursos, s'ha vist justament que els recursos de violència, per temes de maltractaments i de violències de gènere, han quedat saturats. Què vol dir? Que els recursos que ja hi ha són curts i que no tenim un sistema preparat ni en perspectiva de gènere que funcioni, que sigui ràpid i àgil, no? Perquè en els moments en els quals necessites fugir del teu agressor, no pots esperar. No, està clar. Està clar que no. Clar, aquí és on hi ha aquesta gran divergència, no? Horitzontal i vertical. És a dir, horitzontal perquè, en definitiva, la dona és qui bàsicament fa tot aquest procés de cura, sigui a nivell sanitari, a nivell d'acompanyament, al nivell que sigui. I vertical perquè, clar, la dona torna a tenir una limitació que no li permet pensar en uns determinats llocs de treball. Quan l'home, quan dius als anys 60 o així, podia estar a disposició de l'empresa allò tot el temps necessari perquè, en definitiva, a casa hi havia algú que el cuidava, no? I que quan arribava a casa ho tenia tot. I, en canvi, la dona això no ho podia fer. I en aquest moment es torna a veure que torna a ser un element clau, no? Pues això, la dona té tota aquesta part, això, sanitària i tal, amb l'agreujant de que després veus que la direcció de tot això, quantes rectores d'universitat, quantes directores d'hospital, és a dir, són la majoria que fan aquest tipus de treballs, però en canvi aquesta diferència vertical no resol, no? Perquè té aquestes limitacions, no? I per tant, la necessitat de que l'home vagi assumint la part de una part de cura que no li pertoca només a la dona, no? És fort perquè a vegades jo he vist en situacions de crisi allò oferir un treball a una dona i el marit no volgué perquè ell no es volia quedar a casa perquè era... I no perquè no pogués ser, perquè una qüestió cultural, no? Una pressió social. De fet, no? L'educació és un àmbit per excel·lència femenina. Però és curiós, no? Perquè a mesura que avancen en edat, la proporció baixa, no? A l'escola bressol, pràcticament la notícia és que hi hagin educadors. A escola primària es concentren sobretot, o amb especialitat, educació física, anglès, o en l'últim cicle superior. A l'institut hi ha més o menys paritat, no? Però també veus les especialitzacions, quines són de dones i quines no. A la universitat avui en dia ja hi ha un 60% de dones. Però després el que comentàvem, no? A la rectoria, el rector normalment és un home, no? I això també passa en política, no? Jo, sí, sí. Som el primer govern paritari de Santa Eulàlia. Formo part de l'Ajuntament més paritari de Santa Eulàlia, no només a govern, sinó també en el ple, no? I justament som paritaris per una sèrie de coses. Primer és per la percepció de que en els partits hi ha d'haver-hi llista cremallera, és a dir, home-dona. Realment la llei el que et diu és que per cada cinc llocs, com a mínim hi han d'haver-hi dues dones, no? per mantenir les quotes. I una de les qüestions que deien, no caldria aquestes quotes, sí, perquè tot i havent-hi aquestes quotes, els llocs de poder segueixen sent homes, no? Avui en dia hi ha un 90% d'alcaldes, un 10% d'alcaldesses.
I quan hi són, el cost d'estar al poder és molt fort. Primer per la pressió, segon per la continuïtat, no? En determinats moments, el que comentàvem, no? Avui en dia segueix sent un factor molt important la maternitat, no? I un condicionant. I l'estructura, si no hi ha canvis, i aquests canvis han de venir d'abans de dones, perquè tenim una visió molt diferent. L'home normalment pensa en neutre, pensa en els homes. La dona tenim normalment una percepció més col·lectiva, més de grup. I tenim més facilitat per temes d'aquests, d'agenda, no? d'agenda feminista, més facilitat de poder-ho parlar independentment de la posició ideològica que tinguis. És probable. Perquè és un problema que t'afecta pel fet de ser dona, no pel fet de ser d'esquerres. Parlem, si vols, de l'eix de centre cap a l'esquerra. Del centre cap a les dretes també hi ha un condicionant molt fort que a vegades és que no han viscut aquesta opressió de gènere, no? O sí que l'han viscuda, sí que l'han però l'han neutralitzat o l'han... Bueno, la tenen interioritzada i no se n'adonen, no? Allò, la Simone de Beauvoir, quan va posar-se a escriure El segon sexe, allò partia de la idea de que no hi havia tal diferència, no? I a mesura que va reflexionant, arriba a la conclusió de que efectivament hi és, no? Michelle Bachelet, que va ser presidenta, deia una cosa que deia, una dona que entri i que es dediqui a la política pot canviar la dona, però si n'hi entren moltes podem canviar la política, no? Perquè efectivament hi ha una visió en un moment determinat que és diferent, no? Hi ha una cosa que jo només m'hi he trobat una vegada i he treballat durant 45 anys allò amb distintes administracions, però que és la visió que hi ha coses que només les pots observar si les vius per sortir d'aquesta mesura que t'han donat del que has de fer. Una cosa tan tonta com les banyeres es construeixen i ja està, no? Només una vegada vaig veure un arquitecte que es qüestionava lo difícil que ho tenien les dones per poder banyar els nens, no? Perquè és recte. I imposava a tota la gent que ell treballava que haguessin de fer com un graonet a baix perquè hi capiguessin els peus i poguessis banyar millor. Clar, això ell ho havia observat perquè, bueno, perquè ho vivia, perquè s'ho creia i perquè s'hi havia trobat per raons diverses, no? Però això que és tan simple no s'observa, no? En general. Per exemple, l'urbanisme és un tema que de forma general no es tenia en compte aquesta perspectiva, no? De gènere. Per exemple, curiosament, la gran majoria de dones anaven a treballar en zones industrials i les guarderies es col·locaven en un altre lloc que obligava a uns moviments terribles, no? I que això era l'urbanisme, no? O amb les aceres i les senyalitzacions que s'hi posen, que a la millor estava molt pensat, eh? I molt ben treballat, però en canvi no hi havia aquesta perspectiva, que jo espero que en aquest moment es vagi imposant, no? Però clar, el fet de no viure, de no saber el que vol dir banyar un nen a dins d'una banyera, dificulta que tu et puguis adonar de la dificultat que allò implica, inclús, no? Inclús portar un carro. O un carro. O portar una persona gran o una persona amb mobilitat reduïda, no? Efectivament. I un altre dels temes també és la il·luminació i la mobilitat. Efectivament. Són dos dels grans temes. L'altre dia deien, no?, que a Barcelona, per exemple, els homes van amb transport privat i les dones tenen tendència a anar amb transport públic, no? I com era molt diferent com utilitzaven, com el repercutia en el seu temps lliure, en què l'home en mitja hora potser podia anar de casa seva a la feina, en canvi la dona potser tarda una hora. Sí, no? I com aquestes diferències que no estan observades...
No, no, això és des del món de l'urbanisme, no? I de, però si tu et mires des del món de la, què sé jo, científic, no? Des de la investigació en la medicina, no? És a dir, per què no, és a dir, no s'ha investigat mai des d'una perspectiva de diferència i per tant, donen el mateix tracte a la dona que a l'home davant d'una simptomatologia la que sigui, quan és diferent, no? I quan amb la dona hi poden haver-hi elements que són de gènere, quantes dones no les han tractat amb psicofàrmacs perquè diu està depressiva, o està histèrica, o està no sé què, i en realitat està amagant una altra patologia que pot ser gravíssima i que no se l'atén perquè no es té en compte això. I clar, aquí si resulta que científicament la investigació es fa des de la perspectiva de l'home, no? És allò, fins i tot es parla de que hi ha investigacions amb rates que es busquen rates mascles i que, per tant, no es té en compte que hi ha unes particularitats biològiques que afecten de forma diferent, no? Però, clar, si la investigació no es fa així, vol dir que l'ensenyament d'aquesta matèria tampoc ho contempla i, per tant, la pràctica, malgrat puguin tenir tota la bona intenció del món, no ho poden contemplar, no? I per tant, si anéssim veient cada una de les, dels aspectes de la vida, ens aniríem adonant això, no? Que no es té en compte aquest 50% que, bueno, que a hores d'ara allò ens hauríem d'escandalitzar per la quantitat de coneixement que hem perdut precisament perquè no ens, no ens l'han amagat, no? Allò des de filòsofes, científiques, no? I jo per això crec que el que és important, no? El demanar i el estendre la coeducació, no? Que és justament pedagogia feminista, no? I un dels temes per mi és que no hi han d'haver-hi tabús. Un dels grans temes per mi és el cicle menstrual. Sí, sí. Com se n'ha intentat fer un tabú des de l'inici, no? Des de que segurament l'únic lloc on hi havia informació, almenys per la meva generació, que jo sóc dels finals dels 80, sóc del 88, a mi el poc que m'han ensenyat tant de cicle de menstruació, en aquest cas, com de sexualitat, és justament que hi havia compreses, tampons i preservatius. No? I com aquest desconeixement i que el fet de que a casa, depèn de cada casa, no? Però en el meu cas, en el moment en què em va venir la regla, vulgarment dit així, jo no n'havia sentit a parlar mai. Jo no ho havia vist, no ho havia vist ni a la meva germana ni amb la meva mare, no? I recordo perfectament que l'única persona que em va donar l'enhorabona era la meva iaia. Però és que la meva iaia justament el que em va dir és enhorabona, vigila amb els nois. Jo tenia 11 anys. Jo estava justament en aquell estiu previ a 6è. Clar, per mi allò va ser molt greu perquè era un... Jo els nois no els vull ni veure, m'estic sentint malament, no? I com jo he anat amagant sistemàticament justament, no? Que quan et creixen els pits o quan tens la menstruació, doncs intentar-ho tapar i dissimular perquè era una vergonya, no? I com m'ha costat potser 20 anys a parlar obertament del cicle menstrual, de dir és que estic veient que, no, que avui necessito descansar, no? Com comences a veure la teva ciclicitat perquè en sents a parlar o perquè t'informes i com d'això penses, ostres, si m'ho haguessin ensenyat a l'escola, tinc un potencial, quan et coneixes tens un potencial molt fort. Està clar, però imagina't, si tu l'any 51 el tema ja és... Clar, el 51 el que et deien és no facis maionesa perquè es talla, o vull dir que el tema, o que no et pots banyar, o que el tema era fort, no? Però precisament això, és a dir, per exemple, jo vaig aprendre a arribar a la feina i dir avui no em digueu res perquè no estic en condicions, allò estic irascible, no? I per tant, no us estranyi les meves respostes i per tant no em provoqueu, no? Perquè és veritat, és a dir, i a més amb cada persona es manifesta de forma diferent. Però això té a veure també amb el que deia abans
de la medicina, no? És a dir, hormonalment fem molts canvis. Allò, hi ha gent que 15 dies abans ja està d'una forma especial, hi ha gent que 3 dies abans no pot dormir a les nits i, per tant, el dia següent no està en perfectes condicions. Allò provoca mals de cap, provoca mals d'estars. Ara, afortunadament, hi ha coses que ja s'accepten, però jo recordo ginecòlegs, allò no reconeixent aquests estats diferencials a causa de la menstruació, no? Que és molt fort i que afecten enormement i que et poden dir això, ets una histèrica, o para, allò, avui què et passa, no? O aquelles expressions que arribaven a molestar, no? És allò, ja deus tenir la regla, no? I dius, home... Com si fos pejoratiu, no? Pejoratiu del tot. I justament, no? També una de les malalties avui en dia molt invisibilitzades, l'endometrosis, sí, que tarden de mitjana 10 anys. Sí, sí. I moltes d'aquestes, com per exemple, no, els efectes de la vacunació, no, en contra de la Covid, com està afectant, no? I com, si no fos per ginecòlogues liderades per dones que estan recollint dades, tot això no sortiria a la llum, no? I jo mateixa he vist alteracions que segurament, si hagués anat a la ginecòloga, al ginecòleg sobretot, m'haguessin dit que m'hormoni, no? Perquè aquesta facilitat d'introduir química a la dona, no? per justament deixar de patir, no? Quan el que potser el que hauríem de veure és, independentment de després, cadascú pot decidir com hi vol fer front, no? Però mira l'origen, perquè potser estàs tapant que allà hi ha una malaltia, una altra malaltia que si poses pastilles anticonceptives o li poses el DIU, potser, sense explicar-li que realment li estàs tallant el cicle menstrual i que potser això pot provocar a posteriori, no? Un allargament dels anys de regla, sí, sí, o de... Sí, sí. Vull dir que jo crec que hi ha moltes coses que justament ja segueix havent-hi una despreocupació absoluta. Jo no vull ser pessimista amb el tema, és a dir, jo crec que si veus històricament com ha anat tot, la veritat és que s'ha avançat molt i que afortunadament, per exemple, en aquest moment jo crec que sou la primera generació on teniu una llibertat, què sé jo, de moviment, de fer-vos sentir, de ser considerades d'una forma molt plena. Tenint en compte, però, que queden piles de coses, no? En aquest sentit, allò, científicament, cal que s'incorpori l'anàlisi particular de la dona amb tot un seguit de símptomes que no s'han tingut en compte fins ara, no? Cal tenir en compte l'escola que, bueno, doncs que a la millor cal incorporar pedagògicament tot un seguit d'elements que no es poden només adquirir a casa, tot i que jo crec que a casa és un lloc importantíssim, que és on transmets valors i on transmets que l'escola també, però que no necessàriament en transmeten, no? És a dir, si tu mimetitzes el que veus constantment a casa teva, pues això, mimetitzaràs els valors que t'estiguin transferint, la solidaritat, això, el respecte per la diferència, allò no importa el color, no importa com se sent, no importa, i això crec que és fonamental. I amb el tema, allò, el que ens porta avui aquí, és absolutament imprescindible no oblidar-lo i no... I no... Jo crec justament que la meva generació tenim un deute històric a revaloritzar el paper de la dona. Jo sóc la primera en dir que la meva iaia, que era andalusa i era analfabeta, va arribar del poble d'Andalusia a Santa Eulàlia i ella tenia la seva pròpia pensió. No? Gràcies també, segurament, en el seu moment, potser, perquè on va anar la van contractar, no? Però per mi també és un referent. No, per mi no és només el referent de persona que ha aconseguit un lloc de poder o un lloc a la universitat, sinó que també aquelles persones que en el seu moment van estar en peu de lluita, no? I
com també l'altra iaia ha tingut una feina que ha sigut bastantes feines, no? que era la de cura de tota la família, que sense la cura de les iaies no hagués sigut possible el desenvolupament de tota la família, no? I com hem de començar a dir quan algú no treballa amb una feina remunerada, però està 24 hores al dia disponible per el fill, la filla, la mare, el pare, perquè sou també una generació que ha tingut fills, quan els ha deixat quan han sigut grans, heu passat a fer-vos càrrec de la generació dels vostres pares, no? I mares, no? I com això crec que també és un dels valors que s'ha de recuperar, no? El saber d'on venim i el saber que gràcies a les cures ens podem permetre justament aquests privilegis, no? Jo em considero una persona privilegiada, però sóc conscient que som la primera generació que no callem. És que a mi em sembla que això, que deu ser la primera generació des de la Revolució Francesa, on realment es pot plantejar obertament tot aquest seguit de problemes i de mancances, que n'hi ha moltes encara. Qui sé jo, el fet de no treballar, o el fet d'haver de parar el treball, o el fet de tenir uns treballs menys qualificats, en definitiva és una discriminació que es pateix ara, però que la patiràs també després, quan sigui l'hora de cobrar una jubilació, no? Una pensió. Per què? Perquè et anirà en relació al temps que has treballat remuneradament, a la categoria que tenies, i per tant tot això no es pot oblidar. I per tant hi ha molt camí a fer, però alhora cal reconèixer que, ja sé, que ara tot ha de ser molt immediat i que el que volem avui ha de ser avui, demà ja és una altra cosa, però a mi em sembla que tots uns drets que finalment s'han anat adquirint al llarg del segle XX o la segona meitat, tot i les dificultats aquí en el nostre país, perquè les dones van patir doblement la guerra civil, no? És a dir, per tot el que significa una guerra, pel paper que els homes hi feien, per com es va castigar la dona, fins i tot per ser companya d'algú que no tenia la ideologia del dictador, no? Però tot i així jo crec que l'avenç és innegable. Mm. És innegable en tots els camps, no? Però cal reclamar sí. Moltes més coses, no? Què passa amb la prostitució? Què passa això amb la gent que se sent diferent? Què passa des d'una perspectiva de classe, no? És a dir, a vegades només veiem la dona blanca i és un problema gravíssim, no? Perquè en definitiva som el que som en funció del llit on hem nascut, no? I per tant és una doble opressió. Sí, jo per mi és important justament, no? Ocupant un lloc de poder, soc conscient que necessita la gent de procedència llatinoamericana, africana, asiàtica, de diferents llocs, també poder tenir l'oportunitat de dir la seva, no? I naturalment. Quan realment en un lloc on es pot és en un lloc polític, és a dir, des de a nivell local, a Generalitat o espanyola, no? En aquest cas, i crec que si no serà, per mi és molt difícil poder ser la portaveu de les seves veus, perquè moltes vegades la meva experiència no té res a veure amb la seva. No? I per molt que jo defensi obertament certs temes, com per exemple la conciliació familiar, tot i que jo no sigui mare, no? I no sàpiga directament el que és, però jo sí que sóc conscient de la motxilla que porten les meves companyes, no? I com això també a vegades els genera moltes dificultats. No? També parlàvem, jo crec que una de les coses que ens passa, seguim, per molta formació que tinguem, no? El síndrome de la impostora, eternament relacionat amb la dona, no? Ens costa molt convèncer-nos que estem suficientment preparades com per poder opinar, no? Se'ns demana opinió i a vegades només la donem quan som coneixedores del tema, perquè és la nostra especialitat o perquè hem tingut alguna experiència
En canvi, un home opina de qualsevol tema, independentment de si té experiència, si s'ha informat o si... I crec que aquestes coses doncs, es van transformant, animant a les dones a participar i generant espais d'empoderament, no? I jo crec que qualsevol col·lectiu té dret a aquest empoderament. Jo justament treballo amb persones amb diversitat funcional i veig molta diferència, no? I veig una infantilització de la dona i hi ha certs temes que si en el meu cas ja és complicat, depèn d'amb qui, no? Defensar els meus drets, doncs per elles és molt més complicat, no? És que hi ha un tema d'autoestima que va lligat precisament a això, a aquesta cultura de gènere que ens ve des de segles abans, no? Que és, si resulta que tu no pots pensar, si resulta que tu no pots, l'únic que has de fer és criar, cuidar i no sé què més, doncs clar, la teva opinió és que no pots tenir l'opinió, perquè vol dir que no penses, que això és el que s'ha imposat fins ara. I això provoca una baixa autoestima que, bueno, que és greu i que cal anar recordant això allò de soc tonta. I dius, no, això no ho has de dir mai a la vida, perquè no és això, ets el que ets i penses el que penses i ho has de poder dir sense necessitat de cap autorització externa, no? Perquè... Jo potser dels consells que donaria a les dones que venen, no? Les noves generacions, és que no es fixin en referents, que si els tenen, si les tenen, perfecte, i si no, que les creïn. Que perdin aquesta por, no? Jo en el seu moment, quan jugava a futbol, no jugava a futbol, em va costar 5 anys convèncer a casa poder jugar a futbol, no tenia cap referent. Ara, les noves generacions van tenir aquell primer referent en el cas de Santa Eulàlia, que vam ser el primer equip de dones, i ara tenen nou referent, justament, una de les noies ha guanyat la pilota, una sí, noia del Barça. Sí, la pilota d'or. Ha guanyat la pilota d'or, no? I com aquest fet facilita, no? Doncs que aprofitem l'experiència anterior per veure el camí, on som del camí, i que sobretot a l'hora de posar el focus, que sigui sense por. Sí, sí, sense por i sense condicionants. I si t'equivoques, t'equivoques, perquè s'equivoca tothom, no? Però a mi em sembla que això, que el futur és ampli i que hi ha molta feina a fer, no? I que no podem, no ens hem de permetre tirar enrere, no ho sé. No podem.